Al contar rondalles, transmetim i gaudim la nostra cultura. Soc Isiar i visc a Ontinyent. És una localitat de la Vall d'Albaida. M'alegro de tindre la sort de néixer al meu poble i poder gaudir del valencià. És un poble on tenim molts racons on podem perdre's. Tenim moltes tradicions, on m'encanta participar. M'agrada molt els gegants i cabells. El meu preferit és Popeye. Però no vaig a parlar-vos del meu poble. Vaig a parlar-vos de lo que són les rondalles. Les rondalles són un gènere literari de narrativa popular de fets imaginaris. Per rondalla s'entén que en un context tradicional que intenta explicar i interpretar la realitat històrica, social, política, econòmica o ideològica. Solen intervenir seres fantàstics, instruments màgics o animals comportament antropomòrfic que es transmetien de manera oral, encara que ara és més comú trobar-les de forma escrita. Quin millor exemple per a parlar-vos de rondalles que Enric Valor. Va néixer a Castella en 1911 i va morir a València en el 2000, amb 89 anys. Va ser un gramàtic rondallista i novel·lista, un gran impulsor de les rondalles valencianes, ja que va dedicar gran part de la seva vida en recopilar rondalles de la zona i transformar-les de manera oral a peces literaris importants, per a que quedaren estampades durant segles on tenim la sort de poder transmetre a pròximes generacions. Va recopilar fins 36 rondalles. I ara vos contaré el còmic que he realitzat jo sobre la meva rondalla preferida, el Mig Pollastre. Aquesta és la història del mig pollastre. Tracta d'un pollastre que volia casar-se amb la filla del rei. Després de trobar-se una moneda d'or, va iniciar el seu viatge, trobant-se un llac, una massa gegant i una rabosa que impedien el seu camí. Per a poder continuar, va tindre que menjar-se'ls, dient-les que entraren pel bec, uno a uno, mentre les cantava una cançoneta. Una vegada va aconseguir arribar al castell, li va demanar al rei que es podia casar amb la seva filla. Amb la mateixa cançoneta d'abans. Vaig a casar-me amb la filla del rei, pues soc més ric que no ell, que gratanet d'un femeret, m'he trobat un dineret. Lògicament, el rei no va acceptar i va tratar de trencar de diverses formes, inclús cremant-lo viu. Però cada vegada que ho feia, el mig pollastre se'n fugia, tratant del seu bec, allò que abans es va tragar. Impressionat com es fugia, el rei va permetre al mig pollastre casar-se amb la seva filla. I només així es va trencar l'encantament que partia i va tornar a ser un príncep. I va viure feliç i va menjar molts desperdis.